Hola, bon dia, com estan? Nosaltres aquí parlarem d'una cosa diferent, que és sobre la publicitat d'aquestes botigues GAES que es dediquen als audífons. I nosaltres aquí al meu barri, que és el barri de Sants de Barcelona, doncs fa com un any i mig que teníem ganes de fer aquest vídeo perquè fa més d'un any i mig que tenen la mateixa publicitat i la veritat és que cada vegada que passo em fa molt mal als ulls. És una publicitat estàtica de fotografies, però a més tenen un panell on van passant aquests panells que passen les fotografies de manera constant matí, tarda i nit. Les fotografies que veuré que estaran inserides en aquest vídeo no són de massa bona qualitat perquè estan fetes dintre del meu mòbil, estan fetes en el meu mòbil i a més hi ha un vidre i a més hi ha el panell on les fotografies van passant. O sigui que no són de bona qualitat, però pel que el volem mostrar, doncs s'entén perfectament perquè és el contingut de la fotografia. I ara jo deixaré de tenir aquesta presència, només et tornaré a aparèixer fins al final i anirem comentant les fotografies que anem veient. No marxin. Bé, aquí el que podem veure és una fotografia on hi ha una parella que balla i ell, molt seductorament, li diu alguna cosa a cau d'orella. I ell, que és un senyor maduret, i ella no sabem exactament quina edat té, però bueno, aquí el senyor doncs, li està parlant. Aquí el que veiem és un professional que li està posant un audífon amb una dona. O sigui, aquí també trobem que la sorda és ella i el professional és un home. Aquí sí que trobem un professional i un senyor, o sigui que aquí sí que o sigui, anem 2-1. Un professional, no una professional, sinó un professional que li està arreglant un audífon amb un senyor. Aquí, doncs, és d'aquests panells que els deia que els he comentat al principi, surt una senyora, que no sabem ben bé, només riu, que no sabem ben bé què és el que hi fa, per què l'han posada. Aquí tornem a trobar una fotografia amb una senyora amb uns cascos, que també el que ens vol dir és que la sorda és ella i el professional continua sent un home. O sigui, no, els homes són els professionals, les sordes són les senyores. I aquí entrem en el tema de les assegurances. Aquí trobem un assegurador que li està venent, diguem-ne, una assegurança a un home. O sigui que només es poden fer... Això, el tema de les assegurances només va entre homes. Aquí ja tenen el pacte fet, dos senyors que ja, vull dir, bueno, ell és un professional de l'audiofonia i ell, doncs, aquí sí, aquí el sord se suposa que és ell, però també continua sent el professional, continua sent un home. I aquí, finalment, sí, una de totes les que hem vist, hi ha una professional, una dona, que sí que està, diguem-ne, assessorant amb un home, però de totes les que hem vist és l'única. Predomina. Bé, doncs com han pogut veure, només som sordes les senyores, els senyors no són sords. Només pot vendre assegurances els senyors, només no les senyores. Només poden adquirir assegurances els senyors, no les senyores. O sigui que aquelles persones que tenen un senyor que ja és gran i que és sord, doncs jo els hi aconsello que no en facin cas, perquè aquest senyor ben segur que està fent comèdia, perquè no deu ser sord. Segons GAES, només som sordes les senyores.
Bé, després diuen que si les dones ens queixem, que si diem que si sempre trobem una cosa o una altra, però és que l'agressió és constant i perquè nosaltres no parem més esment, perquè si no en trobaríem moltes més de coses. Dit això, moltes gràcies. Com sempre, moltes gràcies per ser-hi, que siguin bons, siguin bonets. A reveure i adeu-siau.